Tradicionalment, en l'horta de Xirivella s'han plantat cebes. I aquestes cebes, en moltes famílies, ha sigut la seva indústria, la seva forma de viure. La ceba s'ha collit en el camp, s'ha pelat, i una volta la ceba pelat, s'ha ficat en una caldera. En aquesta caldera en concreta caben 300 quilos de ceba. Per a fer tot el que estem fent, per a fer el Guinness de les 5.000 botifarres en oli, ha hagut que fer 8 calderes de ceba. Vol dir, 8 calderes per 300 quilos, 2.400 quilos de ceba. Així se pica la ceba, se pica la cansalà, 80 quilos de cansalà. Tot això se fica en un llibrell i se mescla en les llavoretes corresponents, en la sal corresponent i en tots els productes que es fan per a que el producte sigui acabat i s'embotix en budell. Se pengen després així perquè estiguen olejades durant aproximadament 8 dies. Una volta estan ben olejades durant 8 o 10 dies perquè tinguin la ventilació corresponent, ja se passen, i és el que s'està fent en aquest moment. Se netegen en oli cru, oli d'oliva, i ja estan preparades per poder fregir-les, que és el que anem a fer esta prova.